Una cosa és quan ens ensenyen de petits, quan de petits ens ho ensenyen, però bueno, tenim aquella fe tendra, diríem, no?, de petits i això, que a mesura que van passant els anys, que la vida va portant d'aquí cap allà, es va fent més ferma aquesta fe, llavors ja vas veient qui és realment Jesucrist per tu, que és una presència contínua, allà on estiguis, i l'has de saber viure, has de saber correspondre a aquesta presència, perquè ell la té, amb cada un de nosaltres hem de saber correspondre a aquesta presència amb amor, clar, i en correspondència cada vegada més al seu amor. A veure, la fe per a mi, abans de tot, és un deixar-me portar per ell. No tenir les mans lligades, no lligar-li les mans amb ell i deixar-me portar per ell, perquè penso que a vegades li lliguem les mans i no ens deixem portar per ell, per el que té més força que nosaltres i sap per on ens porta. També és una rectificació de la intenció en la vida quotidiana. O sigui, aquest deixar-nos portar o aquest abandó en les seves mans s'ha de traduir en un deixar-nos en una rectificació en la nostra vida quotidiana, també en un desig de millorar també en aquesta vida de cada dia, en les teves ocupacions, en la professió, a casa, allà on ens movem. I bàsicament és això.